puede que nos quiten la vida, pero jamás nos quitarán la libertad. El mateix any que Mel Gibson pronunciava aquest discurs a la pel·lícula Braveheart, a Barcelona s'inaugurava la Biblioteca Xavier Benguerel. Era el 1995 i la biblioteca es convertia en el primer equipament cultural de la Vila Olímpica. Precisament, aquell any també es commemorava el centenari de la creació del cinema. La biblioteca és la primera biblioteca de la ciutat que presta vídeos, que és el format vídeo, decideixen posar-hi l'especialització de cinema. Aleshores, el fons de cinema actualment té uns 2.000 i escaig llibres, més de 3.000 pel·lícules i unes 1.000 bandes sonores. I això fa que el públic no sigui només el públic del barri, el que va consultar-lo. La biblioteca li deu el seu nom a l'escriptor poblenoví. L'autor, a més, té un racó dedicat a la seva obra. Després teníem del 1932, ja existia el concepte de pop-art, tenim el Mickey Mouse aquí. En una altra banda de la biblioteca també s'hi pot trobar el Servei de Documentació de Literatura Infantil i Juvenil. És únic a tot Catalunya i disposa de més de 30.000 documents. Prèviament havia estat en la Biblioteca de Sant Pau Santa Creu, perquè era un servei que es posa en funcionament en els anys 40. Després de la guerra hi ha una voluntat per part de la Biblioteca de Catalunya de tenir un fons dedicat a la literatura infantil. Aquest fons va creixent, passa la Biblioteca de Catalunya, la Biblioteca de Sant Pau Santa Creu estan en el mateix edifici i en l'any 75-76 s'estableix ja com a servei de documentació de literatura infantil. Aquest any la biblioteca celebra el 20è aniversari. Per commemorar-ho, s'han preparat un grapat d'activitats on el cinema hi tindrà un protagonisme destacat.